Soc Maria Cotines, membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. I no sola quan vingui, regidora, consellera de Cultura de Tarragona. Amics i amigues, bona tarda, molt bona tarda i moltes gràcies per estar avui amb nosaltres a la presentació de l'exposició 60 anys de lluita i compromís d'Òmnium Cultural. L'any 1961, en plena dictadura franquista i 10 anys abans de la fundació d'Òmnium Cultural del Tarragonès, va néixer la nostra entitat mare a Barcelona, el dia 11 de juliol, de la mà d'en Lluís Carulla, Joan Batista Cendrós, Fèlix Millet, Joan Ballbé i Pau Riera, com a entitat sense ànim de lucre amb l'objectiu de treballar per la llengua i la cultura catalanes, l'educació i la cohesió social i la identitat dels països catalans. Molt aviat, l'any 1963, la seu d'Òmnium va ser escorcollada per ordre del governador civil de Barcelona i tancada fins l'any 1967. Si bé les seves activitats varen continuar desenvolupant-se en la clandestinitat, cosa habitual en aquella època, com molt bé sabem molts de nosaltres, en relació a qualsevol activitat vinculada a les lluites populars dels drets nacionals i socials de Catalunya. Durant els anys 70, 80 i 90, Òmnium va engegar diverses campanyes per promoure la llengua i la cultura catalanes i per defensar els drets nacionals de Catalunya, jugant un paper fonamental en la recuperació de la llengua amb la creació de la Delegació d'Ensenyament del Català i amb campanyes com la de Freedom for Catalonia, la campanya pel CAT a les matrícules dels cotxes que molts recordem, l'establiment de premis literaris del més gran prestigi com el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes o la nit de Santa Llúcia amb premis com el Sant Jordi de novel·la, el Mercè Rodoreda de contes i narracions, així com el foment de la Diada de Sant Jordi, de la Flama del Canigó, etc., de la nit de Sant Joan. Només algunes de les propostes que Òmnium ha fet al llarg de tots aquests anys i que avui ja formen part de la vida social i cultural del país. Després de la sentència contra l'Estatut del 2010, Òmnium Cultural va ser l'entitat encarregada d'organitzar la gran manifestació que tingué lloc a Barcelona el dia 10 de juliol, sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim», i que va iniciar un procés de conscienciació política i de mobilitzacions com mai s'havien conegut a Espanya i a Europa, que van acabar amb la celebració del referèndum de l'octubre del 2017. Com és conegut, a partir del 10 d'octubre, després de la declaració i suspensió de la independència de Catalunya, es va iniciar un període de repressió contra els líders polítics i socials catalans que va portar a la presó el nostre president Jordi Cuixart, així com una desfermada reacció antidemocràtica dels poders de l'Estat espanyol en contra dels drets fonamentals en general i específicament en contra de la llengua catalana que darrerament es manifesta d'una forma especialment incisiva i crua en les sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra el model d'escola catalana i molt especialment contra el model d'immersió lingüística. Perquè saben, i no van errats, que la llengua és el fonament de la nació. Doncs aquesta exposició que avui presentem i que podeu veure, el testimoni gràfic de tots aquests 60 anys que formen part ja no només de la història d'Òmnium Cultural, sinó de tota Catalunya, i en la qual Òmnium Cultural segueix sense defallir, gràcies al suport de la ciutadania i dels seus 190.000 socis, amb la mateixa força, amb el mateix esperit de lluita i amb els seus objectius de llengua, cultura, país i cohesió social intactes. Moltes gràcies, de nou, moltes gràcies a l'Ajuntament de Tarragona, que esperem que arribi, per totes les facilitats donades en aquesta exposició. I no oblidem que en cap moment que la lluita continua i continuarà. Moltes gràcies. I anterior presidenta de l'Òmnium del Tarragonès. I anterior president de l'Òmnium del Tarragonès. Que tenim aquí. Ai, perdona. Ah. Sí, fem la cadena aquí, ens ho anem passant, perquè, esclar, els relleus, s'ha de fer relleus. Sang local. Sang local, sí, sí. Bé, bona tarda, gràcies per ser-hi, per haver-se volgut quedar amb aquesta exposició dels
dels 60 anys de l'Òmnium, i també tenim una altra d'exposició, que és la de 50 anys d'Òmnium del Tarragonès, perquè ens portem 10 anys de diferència a l'Òmnium d'aquí i la creació de l'Òmnium Nacional. Bé, ja ho sabem, no? Ara ho dèiem a peu dret, que Òmnium va néixer durant la llarga nit del franquisme i que va néixer una cosa curiosa com a país, no? De la mà de 5 empresaris, que hi van posar allà el seu capital i van posar també el seu talent, i la seva intel·ligència. 60 anys que van entendre ells, aquests 60 anys, que calia treballar a favor de la promoció de la llengua i de la cultura, i creien que aquests dos instruments, que era la llengua i la cultura, era per fer aquesta nació, no?, més potent, i un instrument també de cohesió social com a país. 60 anys, deia, en què n'hem vist de tots colors. Ho sabem, el Zacarías ho ha anomenat, però hem superat la il·legalització de l'entitat. Aquesta entitat va estar il·legalitzada. Va haver de posar seu a París, d'acord? Després hem superat també, i no fa massa, el registre de la Guàrdia Civil, que va entrar a la seu i va prendre els telèfons mòbils dels treballadors que hi havia, i que va escorcollar, i que es va endur tot el material. Però és que hem hagut de superar lo inimaginable, que és que ens han engarjolat el president. Tant el president, que no ens ho imaginàvem. Ens va agafar a tots, és el cor pres, Per tant, no, tot això que ens ha passat, podem dir, i ho diem, amb fermesa, que no ens han atemorit gens. I que, per contra, continuarem treballant, perquè aquest és el nostre lema. Continuarem treballant per la llibertat d'aquest poble, per la llibertat d'aquest país, per denunciar, a més ara, que tenim més de 4.000 represaliats, cada dia anem als jutjats, cada dia hi ha gent per això, per allò i per allò altre, per tant, hem de ser-hi, hem de ser al costat, i a més, hem de continuar treballant, com s'ha vist, per la lluita per la llengua. Ja ho sabeu, avui mateix una notícia deia que Òmnium es persona per a les persones que se senten agredides, molt bé, com a part, no?, que vol defensar els drets de les persones que els hi roben aquest aprenentatge de la llengua, també. Per això, aquests 60 anys hem seguit fent cultura, hem seguit fent llengua i cohesió. I això s'ha fet amb múltiples activitats, que si es revisa l'exposició i si està alerta dels mitjans de comunicació, ja es veu, no? És a dir, els premis literaris, amb la nit de Santa Llúcia, el Premi d'Honor, les manifestacions impulsades, creant nous projectes, projectes de llengua, el cine xic, hem posat i impulsat el cine a molts pobles i moltes ciutats. Hem promogut també un tema que preocupa moltíssim, que és el tema de l'audiovisual. Per què? Perquè el nostre jovent avui no consumeix en català i cal posar-s'hi en aquest espai. Per tant, Òmnium també hi vol ser aquí. I com no podia ser d'una altra manera, també? Doncs estem treballant, i s'ha vist, perquè tota aquesta repressió la volem revertir com una eina de lluita. Ja ho va fer el president Cuixart, no? És a dir, m'engarjoleu, però el fet que jo estigui engarjolat, això també és un instrument de lluita per plantar cara. Avui, doncs, reafirmem el compromís amb la llengua, amb la cultura i amb la cohesió, amb els drets civils i amb el país. I ho fem, doncs, de la mà de totes les accions que l'Òmnium desenvolupa a tot el territori. Són més de 56 seus, amb gairebé 200.000 associats, i creixem, i a més en tota l'activitat que va desplegant. No podem oblidar-ho, mai ho hem d'oblidar. Nosaltres som activistes, som societat civil, treballem per sota, per fer moure. I com a tal hem de seguir, doncs, pressionant els representants polítics, i encara més que mai, això ho dèiem ara, hem de seguir pressionant-los, marcant-nos i ser al costat. I aquí tenim un representant polític, quasi, que mos ve a veure. Moltes gràcies. Un bon amic que ve aquí a fer-nos companyia, que també vull posar en valor. És jove. Per tant, entre tots, no?, hem de tirar endavant tot aquest país amb aquesta lluita. Ara ens toca estar focalitzat amb la llengua, però tenim tota aquesta repressió que no para, i nosaltres hi hem de ser. I que ningú tingui cap dubte, nosaltres seguirem mobilitzats i de tota manera seguirem defensant tots aquests drets, totes les nostres llibertats, perquè el que volem
és la independència d'aquest país i que se'ns reconegui. Per tant, endavant i gràcies. Escolteu, acosteu-vos, brindarem, eh? Que és una cosa important. Per tant, doncs... Tenim el repetim, repetim. Més que a Catalunya. Lliure! La volem secaries. Josep Maria, Josep Maria, nosaltres, perquè... Salut, nosaltres hem obert amb aquesta exposició. Moltes gràcies per l'espai. I... Un espai, a més, molt significat, que ara l'hem obert i que té aquesta pintura revolucionària. I res, felicitats. Seguir lluitant sobretot per la llengua, que ara mateix jo crec que tenim una crisi molt gran i que cal unir esforços, seré molt breu, perquè, perdoneu, unir esforços per aquesta lluita per la llengua, perquè la llengua és la nostra cultura, és el nostre símbol més gran identitari. Vosaltres, tots i totes, porteu anys de lluita, ara 60, però també vam fer els 50 anys d'Òmnium Tarragonès, i per tant, felicitats. Dos, una crida, no?, a que nosaltres sempre ens hi trobareu al vostre costat per aquesta lluita que crec que hem de fer per la defensa de la llengua, reformular aquest plantejament que estan fent sobre la llengua, perquè sense el nostre mitjà de comunicació, que l'hem de cuidar, que l'hem de fer valdre, no serem capaços de construir un país on s'aglutina la nostra identitat més significativa. Tornar-me a disculpar i encantada de trobar-nos avui aquí, de poder gaudir d'aquest espai que és nou. Hem aprofitat que hem tret la maqueta i hem tret aquest espai. Sempre a disposició, evidentment, com a consellera de Cultura i per descomptat, com el grup polític que represento. I sobretot ens trobem en aquesta lluita, i moltíssimes gràcies i disculpa. I moltes gràcies, consellera, per la nostra visita. Ja ho hem dit, ja ho hem dit. Sí, dona-li un dolcet, això. Consellera, menja turistes. No podem fer ni...